Un dels debuts més sonats dels últims anys. Juan Antonio Bayona apuntava molt alt amb els seus videoclips i curtmetratges. Aquests bons presagis s'han confirmat en la seva òpera prima en el camp del llargmetratge, El Orfanato. Després d'inaugurar Sitges, s'estrena a les sales comercials. Costa molt fer una pel·lícula d'un gènere tan explotat com el terror. I costa molt agafar un tema, com el de les cases encantades, donar-li la volta i aconseguir anar més enllà de les seves característiques habituals. Juan Antonio Bayona ho ha aconseguit. Després de guanyar diversos premis nacionals i internacionals amb els seus curts, Mis vacaciones, treball de fi de carrera a l'ESCAC i El hombre esponja, Bayona volia seguir explotant el món de l'eterna infantesa i el seu vessant fosc en un llargmetratge. Fa 10 anys, el guió de Sergio Sánchez, El Orfanato, va ser seleccionat pel laboratori de guions de Sundance. Quan Bayona se'l va llegir, va decidir que aquella història seria la seva òpera prima. Jo vaig conèixer el Sergio Sánchez, el guionista, a un festival de cinema a Mallorca, i ell estava presentant 73-37, que és un curtmetratge que ell va fer per poder dirigir el guió de l'Orfanato, que ja feia anys que estava escrit. D'alguna manera ell no va poder trobar els diners per fer la pel·lícula i va tindre el gest molt... Estic molt agraït del gest que va tindre ell de deixar el seu guió perquè jo intentés trobar els diners, que els vaig trobar perquè coneixia la gent de Rodar y Rodar a Barcelona y a Guillermo del Toro, ¿no? Mirad una cosa, ven. Mira hacia la ventana. Ya verás. Ahí, ¿eh? No te muevas. Laura, el seu marit Carlos i el seu fill, Simón, tornen a l'edifici on anys abans hi havia un orfenat i la Laura hi havia estat internada. Volen convertir-lo en una residència per discapacitats. Mentre l'estan començant a rehabilitar, Simón comença a dibuixar un nen amb una caputxa i parla d'uns amics invisibles. El que en un principi sembla un joc inofensiu es transforma en un problema pels seus pares quan descobreixen que els amics invisibles són els nens que vivien antigament a l'orfenat. I fins aquí podem llegir. No volem descobrir les nombroses sorpreses que té la pel·lícula i explicar-vos massa coses d'un guió molt ben entrenat que té com a gran protagonista una impressionant Belén Rueda. L'actriu es converteix aquí en la versió tenebrosa de la Wendy de Peter Pan, una nena atemorida que no vol créixer. ¿Qué se supone que tengo que hacer? Usted oye, pero no escucha. Vaig entendre la pel·lícula com la història d'una dona que encara no ha deixat de ser una nena, no? I que es troba entre la frontera dels nens i dels adults o dels vius i dels morts, no? Hi ha una lectura molt paral·lela entre el que és el món dels nens i la fantasia i el món dels adults i la realitat, no? I en aquest sentit el personatge de la Belén Rueda és una nena que no s'acaba d'acoplar al món dels adults i el que està és intentant fugir a la infància, no? Més referències. Bayona és un amant del cinema de gènere però té la capacitat d'exposició i la sensibilitat dels clàssics. Prefereix 1000 vegades suggerir que mostrar. Com apuntava Antoine Saint-Exupéry a El petit príncep, allò que és essencial és invisible als nostres ulls. Ho pots sentir amb el cor i no ho tens just al davant. Com els nens de l'orfenat que se li apareixen a Simón, Bayona també crea una dimensió invisible que atrapa a l'espectador. Estàvem buscant aquest tipus de manera de veure el món, no? De treure les capes i veure el que hi ha rere les capes i veure sense malícia, amb ingenuïtat i creient, sobretot. És una pel·lícula que parla de com necessitem la fantasia per entendre la realitat, no? Això és evident del món dels nens, no? El paper dels contes de fades és el que juguen a l'educació d'un nen, no? Fer entendre el món dels nens a partir de la fantasia, no? I és el que necessita Laura, no? Per arribar allà on vol arribar des del principi, no? Bayona va conèixer Guillermo del Toro a Sitges ara fa prop de 10 anys. Des d'aleshores són amics íntims. Els dos coincideixen en aquesta mirada fantàstica, una mica perversa però molt sensible cap al món de la infància. Quan va llegir el guió de Sergio Sánchez, Del Toro va decidir immediatament que seria el productor executiu del projecte. Yo no voy a ser mayor, yo no voy a crecer.
Bueno, de fet, ens vam conèixer a Sitges quan ell va presentar Cronos, i és molt fàcil mantindre relació amb el Guillermo, no? Perquè és un tio molt inquiet, que li agrada molt estar en contacte amb la gent que fa coses, no? I de fet des de llavors ell ha estat en contacte amb mi, ell anava veient els meus treballs, després va vindre un parell de cops a fer un parell de pel·lícules i sempre ens vèiem i comentàvem com anava tot i tal, i quan ell es va assabentar que jo estava preparant l'Orfanato em va dir que volia participar com a productor. Li vaig deixar el guió i quan el vaig llegir va dir que volia presentar-la, no? Que era una manera d'estar vinculat al projecte d'una manera especial, no? El Orfanato és, juntament amb Tesis, un dels debuts més celebrats del recent cinema espanyol. La seva factura visual és impecable. L'elegant posada en escena de Bayona, la direcció artística, la fotografia, la música i l'encertat repartiment. A més, el director no amaga les seves referències, des de títols claus del cine nord-americà fins a clàssics espanyols com El espíritu de la colmena, de Víctor Erice. I sí que és veritat que hi ha una manera de mostrar de vegades al món com intenta apropar-se al Víctor Erice, no? D'alguna manera el Víctor Erice té una ingenuïtat en la manera d'enquadrar i jo aquesta ingenuïtat li he volgut donar en els colors, però sobretot en els enquadres, no? I en aquest sentit el primer pla de la pel·lícula és un homenatge directe a l'espíritu de la colmena, perquè té un enquadre on directament és com el dibuix d'un nen petit, no? On veus un arbre amb la forma de l'arbre, on veus el terra, la línia de terra, on veus els nens a l'esquerra, apareixent per l'esquerra d'un en un. Això és una manera de mirar el món molt ingènua com feia el Víctor Erice a l'espíritu de la colmena. I vam veure moltes pel·lícules clàssiques per fer aquesta pel·li, no vam veure moltes pel·lícules de terror. D'alguna manera les pel·lícules de terror queden al teu subconscient si les tens allà, no? Però el que sí que em van veure van ser pel·lícules clàssiques, inclús pel·lícules del David Lean o pel·lícules dels anys 70. Jo recordo que vaig veure molt Encuentros de tercera fase, perquè creia que era una pel·lícula que d'alguna manera retractava també una obsessió d'un pare de família, aquí una mare, i que trobava la fantasia, la solució als problemes de la vida quotidiana, no? I a més la posada en escena d'Encuentros de tercera fase em sembla prodigiosa i jo li repetia constantment al director de fotografia de l'Orfanato el nom de Vilmos Zsigmond perquè volia d'alguna manera captar el món com el va aconseguir captar a la pel·lícula de Spielberg, no? El Orfanato, després de passar per molts festivals i culminar la pretemporada inaugurant Sitges 2007, comença el seu periple comercial per tot el món. Als Estats Units s'hi estrenarà el 28 de desembre i, de moment, l'han comprat més de 30 països. Fent un acudit fàcil, podríem dir que la pel·lícula no està gens orfa en el mercat de la distribució cinematogràfica. Fins i tot sembla que New Line Cinema vol fer un remake made in Hollywood. Doncs la veritat és que la resposta no ha pogut ser millor. Va començar tot a Cannes, on vam poder entrar també recolzats pel Guillermo del Toro i la pel·lícula va agradar moltíssim allà i després vam ser seleccionats per Toronto, per Nova York, o sigui que és una cadena de festivals que si a mi m'haguessin dit fa un any que jo aniria a aquests festivals m'hauria rigut, no m'hauria cregut, no? Todo lo que te rodea comienza a desvanecerse. Si sou dels que us ho passeu bé passant por, però que, a més, voleu trobar una història consistent, amb ànima i rica en matisos, El Orfanato és la vostra pel·lícula. Nosaltres, des que es va estrenar Los Otros, no havíem clavat les ungles al braç de l'espectador de la butaca del costat en cap altra pel·lícula, fins la nit que vam veure El Orfanato. No us la perdeu. Doncs m'agradaria molt que la pel·li la veiés a l'Spielberg, suposo perquè, de fet, estàvem pensant en l'Spielberg quan la feien, no? Volien fer un tipus de pel·lícula com les de l'Spielberg que veien quan eren petits, no? I després em faria molta il·lusió que la veiés al Chicho Ibáñez Serrador, no? I de fet el títol de l'Orfanato és una referència evident al títol de La residència, no?